Sí, Scame Material Elettrico és una filial de una empresa italiana dedicada a la fabricació i a la distribució de material elèctric industrial. Estem ubicats a Rubí des de l'any 2012 i des de fa uns 3 anys aproximadament també tenim el magatzem aquí a Rubí. Ens hi dediquem a la distribució i a la comercialització d'aquest producte des de Rubí fins per a tot Espanya. Els motius per participar en aquest projecte han estat que el darrer any vàrem participar al quadre de comandament, un dels projectes també de l'Ajuntament, i ens va oferir aquest projecte anterior una visió estàtica i acurada de la nostra empresa, i aquest any teníem necessitat de donar un pas més i vàrem voler participar amb el Planifica Estratègicament la teva empresa per tenir una visió a 2-3 anys dels possibles projectes que volguéssim desenvolupar. Abans d'iniciar el Planifica, nosaltres teníem dos projectes al damunt de la taula i havíem de triar entre un i altre. I en aquest cas, l'eina Excel del Planifica ens ha ajudat molt a triar quin dels dos era més viable. Les tutories personalitzades han estat molt interessants i molt útils per poder utilitzar l'eina Excel del Planifica. Ens han permès treure-li tot el seu potencial. Generalment, nosaltres som molt gelosos de la nostra informació i costa molt d'oferir-la a una tercera persona. Però en aquest cas, la confiança que ens han transmès ens ha ajudat molt a que entre tots puguem utilitzar correctament aquesta eina. El Planifica ens ha ajudat moltíssim a tenir una idea molt clara del que som a dia d'avui i dels projectes que podem desenvolupar en un futur. Hem obtingut uns resultats palpables i pràctics. Jo per això animaria a qualsevol altra empresa del municipi a participar-hi.